La teva energia parla per tu. A la sessió de Theta Healing comencem amb una lectura intuïtiva, on em connecto amb la teva energia i amb el teu permís llegeixo el teu espai energètic, els teus xacres. Amb aquesta lectura és possible saber quins xacres tens més forts i quins potser no tens tan forts i la relació que té això amb el tema que vens a treballar en teràpia. A partir d'aquí, a través de preguntes, entrem en el subconscient per veure quan va ser la primera vegada que es va instal·lar aquest bloqueig. I quan trobem aquesta primera vegada, doncs simplement permetem que l'energia de l'amor incondicional el sani de la millor i més elevada forma. Durant la sessió estem connectats energèticament sense la necessitat d'estar al mateix espai físicament i ens sintonitzem amb ona cerebral Theta, que ens permet accedir al subconscient apartant la ment analítica, que és aquesta ment que sempre està jutjant entre el que està bé i el que està malament. És possible canviar i resoldre programes i creences de forma ràpida, eficient i sense haver de reviure experiències desagradables del passat. Tot passa d'una forma molt relaxada, però molt potent. Des de la primera sessió es noten els beneficis i els desbloquejos energètics. Si vols saber més sobre la teva energia, si vols saber quins xacres tens més forts i els que potser no tant, i si vols respostes connectades amb la teva essència i amb la teva intuïció, entra en contacte amb mi per una sessió de Theta Healing. És possible seguir el teu camí amb més energia, més amor i més salut.